El 25 de novembre serà el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones i l'Assemblea Vaga Feminista de les Terres de l'Ebre ha explicat les accions i reivindicacions que duran a terme. Selena Alberic, membre de l'Assemblea, ha declarat que l'episodi de punxades a les discoteques demostra la coacció que es genera contínuament cap a les dones. Hem volgut ficar el focus en com les violències i en concret el terror sexual i el relat que es fa al voltant d'aquestes violències que es donen en les espai públic operen com un sistema de coacció, de càstig i de disciplinament cap a les dones. Un exemple d'això ha estat el fenomen de les punxades que s'ha donat aquest estiu, posant una altra vegada el focus en les víctimes, qüestionant en algun moment els seus testimonis o traient-li gravetat a l'assumpte en no donar-se submissió química o no acabar les agressions en violacions. Per reivindicar l'empoderament feminista i que els carrers han de ser lliures per a tothom, Marta Sanz, membre de l'Assemblea Vaga Feminista de les Terres de l'Ebre, ha anunciat que l'acte principal del 25N al territori serà una marxa de torxes que acabarà a la plaça de l'Ajuntament de Tortosa. Pel que fa als actes del 25N, tindrem, com ja veieu al cartell, que ja hem compartit a través de les nostres xarxes, una marxa de torxes convocada per divendres vinent. Se sortirà a les 6:30 davant de l'Església del Roser. Allà farem una acció, llavors us animem a totes a vindre a l'acció i a participar de l'acció. A partir de l'Església del Roser de Ferreries se continuarà la marxa de torxes i mos anirem aturant a llocs importants per reivindicar una mica la lluita feminista. Per acabar en un acte polític a les 8 a la plaça de l'Ajuntament. La roda de premsa s'ha realitzat davant de la catedral de Tortosa per denunciar el sistema patriarcal que consideren que encara defensa l'Església Catòlica.